moments tenim a Barcelona una oportunitat que no hem de desaprofitar. El món ens mira quan celebrem la capitalitat mundial del mòbil, com som la capital de la innovació, però sobretot perquè hi ha un munt d'empreses, empresaris, d'idees, de gent innovadora, de gent capacitada per tirar endavant bones idees en el món de les aplicacions mòbils. La nostra funció és intentar facilitar coses, que les coses passin, que esdeveniments com el d'avui, que amb baix cost, doncs, segurament serviran a molta gent per adquirir coneixement. Coses petites, coses més grans, però en qualsevol cas coses que pensem que poden ser útils per vosaltres. El portal Apps for BCN. Aquest és un portal on volem recollir totes aquelles aplicacions de ciutat, totes són benvingudes, i no de ciutat, però posem focus en les que serveixen a la vida de ciutat, doncs perquè tothom les conegui i posar-les a l'abast de tothom. Us animo, tots aquells que tingueu ganes de dir coses en el món de les apps, d'explicar quines apps són millors per vosaltres, quines us agraden més o quines us agraden menys també, doncs hi participeu. Muy útil para definir una estrategia de marketing y cómo publicar tu app, que ha sido muy práctico. Cada vez hay más aplicaciones y hay que conseguir destacarlas respecto a las demás. Sempre és una oportunitat de fer networking, estar al dia de les últimes novetats i sempre s'agraeix que les empreses del sector promocionin aquest tipus d'events. A Barcelona és un lloc ideal per fer apps i crec que és una sort que l'Ajuntament, i molt bona cosa que l'Ajuntament realment potenciï aquest tipus d'events i porti gent que realment sap i assessori i potenciï tot això. La veritat és que jo estic encantat almenys. A mí me parece muy bien que podamos tener una oportunidad de acercarnos y de conocer a la gente de Google Europa aquí en Barcelona. Conocer las nuevas iniciativas que están montando para monetizar, nunca está de más, ¿no? Y luego toda la parte de networking de aquí también está siendo muy divertido.